favor, callen. Avui, com totes les vesprades de dissabte, farem una visita. Anirem a l'església. Com hauran vist, acaben de fer nova la façana, així que ara és un bon moment per anar. No trenquen la fila recta ni s'arrimin a la sèquia. Si algú ho fa, ja sap el castig que li espera quan tornem a l'escola. Que ha dit que no vos arrimeu a la sèquia. Senyor Tortonda, no se n'isca de la fila, no li ho torni a repetir. Ja estem a la plaça. Per favor, s'han de posar a esta banda d'ací, al costat de la cisterna vella, que anem a començar. Don Fernando, esta façana és molt recent, però l'església és més antiga, no? Efectivament, senyor Vilanova. En l'any 1675 fou beneïda, encara que anteriorment ja existia una església que ocupava l'antiga mesquita. Allí ja estava l'actual retaule de la Sang. Va ser un regal de l'oncle del baró, que es deia Miquel García Torres d'Aguilar, i va estar fet l'any 1538. Per eixa raó, ocupava un lloc principal en el presbiteri. Don Fernando, pot explicar-nos quins sants hi ha en cada capella? Clar, senyor Arbiol. Anem dins i així ho veuran tot millor. En entrar tenen un altar dedicat a la Mare de Déu del Pilar. La imatge va estar regalada pel rector Álvarez fa 40 anys i allí estava anteriorment la Mare de Déu dels Desemparats, ja que el símbol de la seva confraria encara està allí dibuixat. Ah, és de veres! Don Fernando, hi ha un escut dibuixat. Al baptisteri, que el tenen a l'altra banda, estava abans també un altar com este, però dedicat a Sant Antoni Abat. L'any 1886 el llevaren, obriren el mur i feren una sala nova que és l'actual presbiteri. Veuen com està escrit l'any 1886 en la reixa? Arrímense una miqueta més i veuran també la pica, que és molt antiga. Sí, ja veig l'any, don Fernando. I les altres capelles, senyor mestre, a qui van dedicades? Miren, les dos centrals estaven ocupades, una pels sants de la pedra amb unes talles del segle XVIII molt destacades i l'altra pel Sant Antoni, que té un retaule de gran valor, molt semblant al retaule major. Ara, com veuen, estan Sant Lluís i el Cor de Jesús. Abans, aquestes capelles tenien una ceràmica molt rica, amb escenes de la vida dels sants de la pedra i Sant Antoni. I les que queden? Senyor Renau, vol fer el favor de callar? Si no, em veurem l'obligació de castigar-lo. Les que en queden, una està dedicat al Crist i l'altra a la Mare de Déu del Roser. La primera és l'advocació més antiga de l'Església i ja des de 1661 tenia una confraria. Eixe retaule i el de l'actual del Cor de Jesús són els més valuosos. Don Fernando, les campanes també són antigues? Sí, senyor Gamón. Hi ha dos de 1764. La mitjana, que és la millor treballada, i el cimbalet, que crida a missa. Després, l'any 1821, es feren la grossa i la xicoteta. I finalment, al 1851, es va fer la del turno. Ara, quan isquen, s'han de fixar en el campanar del segle XVIII. Està fet per l'escola de Mínguez, la mateixa que va construir el de l'església de Sant Esteve de València. Miren també el rellotge de sol, que és del mateix temps i marca la lluna i les estacions. Don Fernando, són les 5. Sí, tornem a l'escola. Comencen a posar-se en línia recta. Senyor Gamón, vostè el primer. Han de seguir-lo tots i anar darrere de mi. Jo vaig primer. No, ha dit Gamón.